Debat sobre la independència judicial. Diria que a Catalunya no cal obrir-lo perquè el tenim molt clar. Després d'haver patit les ingerències polítiques i l'ús polític i partidista de les altes institucions judicials per perseguir idees, persones i per perseguir lideratges i per destruir el moviment independentista, després de veure com ha actuat el Tribunal Suprem, el Consell del Poder Judicial, el Tribunal de Comptes intentant destruir patrimonis familiars, el Tribunal Superior de Justícia, el paper de l'advocacia de l'Estat, el paper de la Fiscalia. Després de tot això, que no ens preguntin per la independència judicial. No, no n'hi ha a Espanya. Si més no pel que fa a les altres instàncies. Altra cosa són els jutges que treballen la vida quotidiana, que és tota una altra cosa. Però pel que fa als temes polítics, els temes que tenen a veure amb corrupció o amb el moviment independentista i amb el tema català, aquí, independència judicial pel forro. Però, a més, aquesta dada que a Catalunya la tenim bastant clara, a Espanya no acaba de quallar per bé que la percepció de la independència judicial també és molt dolenta. Però no s'obre un debat en canal sobre el que això significa. Mireu les dades. L'Eurobaròmetre d'enguany, el que fa la Unió Europea per conèixer els estàndards democràtics dels països membres, pel que fa a la independència judicial, situa Espanya, enguany, el 6è per la cua. És a dir, fa un any estava al 8è, ha baixat 2. Si ja estava molt a baix, ha baixat 2. Qui té pel darrere? Hongria, Polònia, en fi, països, Bulgària, són els països que té pel darrere. I la resta de països, òbviament, els té per endavant. Aquesta percepció dolenta o molt dolenta de la independència judicial es dona a tots els segments socials, des del món empresarial, el món universitari, treballadors, comerciants, pimes, ciutadans de peu. És a dir, no hi ha, la immensa majoria dels ciutadans espanyols saben, i fins i tot potser accepten alguns, saben que les pressions i les ingerències polítiques són permanents en l'actuació de la justícia i que, per tant, en conseqüència, la independència judicial de cap de les maneres no existeix. Fixeu-vos pel que fa a algunes dades que també són interessants. A banda del desastre de que la independència judicial a Espanya, en fi, seria l'exemple clàssic d'un oxímoron, independència i justícia. Oxímoron, impossible, no van junts. Doncs, de la mateixa manera que això és greu, també cal tenir en compte que està també a sota de tot pel que fa a inversió pública a la justícia, està a sota de tot pel que fa a la presència femenina a la justícia, un 20% només dels jutges són dones, de manera que les coses estan com estan. Com poden imaginar-se en l'Eurobaròmetre, quins països són els que tenen la millor salut pel que fa a la justícia? Àustria, Finlàndia, Alemanya, el país que no va permetre que Carles Puigdemont fos extradit a Espanya. Recordem-ho, doncs dels millors, a dalt de tot, de la independència judicial. I a Espanya n'hi ha molts que se n'han fotut d'Alemanya perquè no va donar a Puigdemont. Que prenguin, perquè Espanya està a la cua i per sota terra, pel que fa a la independència judicial, i Alemanya està dalt de tot. El que queda molt clar és que tot el que té a veure amb la justícia, a Espanya li surten els colors per tot arreu. El darrer informe del Consell d'Europa ja va ser rotund. La impossibilitat d'aconseguir ni una sola extradició ni una sola euroordre ha estat també clatellada rere clatellada. I la impressió és que els és igual. Fixin-se què passa. Mentre tot això està passant, i no només hi ha això, també està passant que el Covid està estratosfèric novament i que, per tant, està posant en perill tot el pla turístic de cara ja no a juliol, que està perdut, sinó de cara a agost. I mentre això passa, què fem? Doncs hem tingut fins ara l'Eurocopa. Vinga, Espanya, Espanya, Espanya! Què importa si la justícia estigui per sota terra? Què importa que tinguem un problema de nassos econòmic? Espanya, Espanya, Espanya! Perquè Espanya és grandiosa. I després ara hem obert un debat sobre el xuletón. Un debat important, Escoltin, jo soc vegetariana i cal parlar de la sostenibilitat i del que significa. Però volen dir que en el moment en el que tenim l'embolic que tenim, que diversos països de la Unió Europea, entre ells França, que és el tercer país que envia ciutadans, que envia turistes a Espanya, han decidit que a Espanya no s'hi pot venir perquè el Covid està disparat. I aquí parlem del xuletón? O ens entretenim amb l'Eurocopa i mentrestant la justícia sota terra? És el problema de sempre. Espanya sempre té el pa i circ, perquè les coses importants ni les debat, ni li preocupen, ni n'ocupen. I així va de malament, cada vegada més avergonyit. Companys de viatge? Hongria, Polònia.